Qui vol fer l'al·legat final, primer? Sí, mira, jo m'agradaria respondre a la persona que ha preguntat per la droga recreativa. Realment, la substància o la conducta que la persona estigui fent no té massa importància. Realment és igual que prengui substàncies legals o il·legals o realitzi certes conductes, com pot ser la conducta d'utilitzar les xarxes socials de forma compulsiva i tal. Com he dit, ni el tipus de substància o la conducta realment no són importants. I qualsevol conducta compulsiva o addictiva, com vulguem dir, es pot tractar de la mateixa manera i d'una forma molt efectiva. Vol dir transmetre que té solució. En ajuda, demanant ajuda, es pot solucionar. Vale, alguna cosa més? Sí, i referent a quan hi ha un cas d'una persona en problemes que no es vol deixar ajudar, sí que és veritat que durant massa temps s'ha estat repetint la idea de hasta que ell no vulgui, no hi ha res que fer. I això no és així. És més complicat, sí que és veritat, és més difícil, però jo tinc formació en intervenció familiar i sí que es poden fer coses. I això no vol dir que sigui fàcil, però es poden fer coses. Vull donar esperança que se poden fer coses. Jo estic fent coses en casos així. Sí? Enrique, podries tu dir alguna cosa? Jo quasi deixo les intervencions als especialistes millor que... Si volies afegir, volia deixar-te a tu en un lloc perquè tanques una miqueta el programa. Bueno, jo torno a remarcar o a destacar això, que ens hem incorporat a l'atenció primària i que qualsevol persona que pense que es pot beneficiar d'alguna de les tasques que estem fent, que es pot dirigir al seu metge o metgessa o infermer o infermera i fer aquesta demanda. Alcanar és un dels centres, crec, que té referent de benestar emocional. Sí, cada àrea bàsica... O sigui, cobriu tota la zona? Sí. Totes les zones? O sigui, qualsevol persona se pot dirigir al seu CAP i sol·licitar una ajuda d'aquest tipus? Sí que és veritat que no són unes tasques molt concretes, com les que hem dit, sempre de prevenció, però cada àrea bàsica té un referent de benestar emocional de referència. Molt bé, molt bé. Bo de saber-ho, perquè jo crec que molta gent... Jo mateix reconec que no ho coneixia. Digues. Bueno, doncs aquí tenim unes dades segons un mitjà periodístic independent, que és del Crític, i ens diu que el nombre de psiquiatres per cada 100.000 habitants l'any 2016 a Suïssa, que és el lloc que n'hi ha més, són 51. En lloc de 11 que tenim aquí. Sí, i tanca la llista per baix, en la quarta posició començant per baix, Espanya, que sols en té 18. O sigui que de 18 a 51 toca invertir molt i també dotar de professionals, que me consta que també hi ha dificultats per a trobar psicòlegs i tot això, i especialistes i més. O sigui que la tasca que hi ha per arribar al 2030, que és quan l'OMS diu que això serà un gran problema, que ens hem de ficar a treballar allà, i que sanitat, els mitjans que tenen i demés. Però, clar, aquí sempre te diuen que el govern espanyol, la sanitat catalana i demés, entre tots que se fiquen a treballar per a solucionar aquest problema que ens està venint a sobre.